Demà entra en vigor un dels articles del Reglament General de Circulació en relació a les zones urbanes i la velocitat màxima de les mateixes, el que es denomina les zones 30. Els nous límits de velocitat a les vies urbanes són, en primer lloc, 20 km/h quan se disposi d'una plataforma única de calçada i vorera, 30 km/h a les vies d'un carril per sentit de circulació i 50 km/h a les vies de 2 o més carrils en sentit de circulació. En rebaixar la velocitat del 50 a 30 km/h redueix 5 vegades el risc de mort com a conseqüència d'algun tipus de sinistre, atropellament, col·lisió. L'objectiu el tenim recollit ja al Pla d'Acció Municipal, que és el de promoure una mobilitat més sostenible, saludable, eficient i segura, i que el compromís d'avançar des del consens el posem posant-hi els recursos necessaris per fer un salt qualitatiu important en els propers anys. Cal aquesta consciència individual i col·lectiva, com bé avançava la regidora abans, sobre la manera de com ens movem per la ciutat. Hem d'optar pel transport públic, hem de caminar, hem de moure'ns en bicicleta en lloc d'agafar el cotxe. I si agafem el cotxe l'hem d'agafar amb menys velocitat. Creiem que aquesta entrada en vigor d'aquesta norma és molt positiva i crec que ens donarà també molta seguretat jurídica en el trànsit i també en la mobilitat que insistim que ha de ser sostenible.